Des d'aquest cap de setmana tornen a funcionar les dutxes de les platges de Tarragona. L'anterior govern havia decidit mantenir-les tancades arran de l'alerta per la sequera per estalviar aigua, seguint recomanacions de la Generalitat. Tot i que encara es manté l'alerta, les dutxes tornen a funcionar. Això sí, només la meitat de les que estan instal·lades.